Què tal? Benvinguts en aquest temps d'entrevista aquí al canal Terres de l'Ebre. Avui tenim un convidat molt especial. Ha estat la notícia de portada de tots els informatius i també de la premsa escrita, dels programes de ràdio a les Terres de l'Ebre. Una victòria històrica a Amposta. 16 regidors de 21. Aquest és el resultat que ha aconseguit Esquerra d'Amposta, Esquerra Republicana de Catalunya, amb Adam Tomàs al capdavant. Hem de dir que en un municipi de més de 22.000 habitants, entre 20 i 22.000 habitants, en cap lloc en la història s'havia aconseguit un resultat d'aquestes característiques. Parlarem amb Adam Tomàs d'aquesta victòria, de com la gestionarà, de quins són els seus projectes de futur, de com es forma el Cartipàs. En parlarem també acompanyats de Susana Cases, que és la cap d'informatius de les Terres de l'Ebre, que va conduir aquest fantàstic programa que es va fer de la nit electoral. Susana, gràcies per acompanyar-nos també en aquesta entrevista. A tu, Manel. I com no, donem la benvinguda també al plató, al triomfador, diguem-hi, d'aquestes eleccions. Sé que li costa assumir-ho, però és així. Vostè mira els resultats, senyor Adam Tomàs. Gràcies per vindre en aquesta entrevista. I és així. Gràcies. Difícilment en la història trobarem un resultat d'aquestes característiques en una població d'unes magnituds com les d'Amposta. Com es gestiona una victòria que segurament vostès tampoc esperaven? No, bueno, la veritat és que nosaltres portem dos eleccions obtenint resultats que no esperem, no? I això també és important perquè segurament també és molt significatiu de com entomem les campanyes. I com se gestiona, jo crec que en humilitat, és a dir, nosaltres en tot moment, i això és una de les coses que segurament a mi més me preocupa ara, és de que la ciutadania ens ha donat, no un xec en blanc, ens ha donat tot el talonari, com aquell que diu. I això nosaltres ho hem de gestionar bé perquè ningú es pense que farem el que ens donarà la gana, que canviarem les polítiques que ens han portat precisament a obtenir 16 regidors, i el que haurem de fer és ser encara més transparents del que érem, que ho hem sigut molt, explicar moltes coses a la ciutadania i obrir encara més l'Ajuntament, no? Perquè tot allò que fem la gent no tingui dubtes de que s'ha fet en total normalitat, legalitat i buscant com sempre el bé comú. L'èxit ha estat en la tasca de govern, però també un èxit molt important ha estat en la llista que ha confeccionat Adam Tomàs per a aquestes eleccions del passat 26 de maig, és a dir, una llista més que transversal. Sí, jo crec que tampoc no podem atribuir passar de 11 a 16, és a dir, un creixement de 5 regidors, només a la configuració d'una llista. Jo crec que ha d'haver detrás també una acció de govern de 4 anys. Que hi ha un pes molt important. Però sí que la campanya, no? com comuniques i com configures la llista, pues és evident que segurament dona este plus, no? Potser de, no sé, 3 regidors més o no sé quants puguen ser. I és cert que la llista, altra vegada, hem aconseguit fer una llista, jo crec que teníem un dream team, no? En els 11 regidors, però jo crec que ara vam configurar una llista encara molt millor. En els llocs de sortida anava gent molt potent, gent no per la seva formació, sinó per la seva implantació a la ciutat, via associacions, via teixit social i a més un grau de reconeixement per part de la ciutadania en alguna d'elles molt elevat. I a més, al igual que l'anterior llista, en gent que no formava part de cap formació política o de gent que havia estat en algun moment a altres formacions polítiques, no? I tampoc no vinculats com a militants, però sí que havien estat simpatitzants. I jo crec que al final ser capaços de configurar una candidatura de ciutat en la qual, bueno, és molt representativa precisament del lloc que nosaltres hem venut, que és la diversitat de la nostra ciutat, i segurament ha tingut també un factor important. Si no li passa a Susana, que té moltes preguntes preparades també per a vostè, però sí que li volia fer una altra pregunta respecte a aquesta victòria aclaparadora. Què li ha trucat? Qui l'ha felicitat? Pues mira, a nivell de trucada, he de dir que la primera persona que em va trucar va ser Rosita Pertegaz, la responsable de Demòcrates. No li vaig poder contestar en aquell moment, però va ser la primera persona a la que vaig trucar jo també, i li vaig agrair les felicitacions, i després via WhatsApp m'han felicitat Manel Macià, m'ha felicitat Germán Siscar, em va enviar un missatge al president del Parlament, Roger Torrent, i després la nit electoral me vaig quedar fins a les 4 i mitja de la matinada perquè vaig voler contestar tots els missatges i vaig sumar que estaven al voltant de 400 missatges de felicitacions. Jo crec que la major part de gent, entenent segurament que la nit electoral és complicat trucar i que et conteste el candidat, van optar
per enviar felicitacions via WhatsApp, via missatges privats al Facebook, i bueno, jo crec que moltíssima gent, podria estar parlant de al voltant de 500 persones que em van felicitar. Susana. Doncs que res, l'enhorabona també Adam, i a tot l'equip d'Esquerra d'Amposta. Imagino que una vegada païts els resultats o ja acabant-nos de pair, ara el pas següent és com se gestionarà, quina traducció tindrà aquesta supermajoria absoluta a l'hora de configurar el cartipàs municipal. Bueno, pues, ha sigut un dels temes que ha estat aquests dos dies una mica estructurant conjuntament amb Miquel Subirats, que és el cap de campanya i que també, com sabeu, és el primer tinent d'alcalde. I bueno, hem arribat a la conclusió, perquè al principi pensàvem, no sabem si haurem de tenir regidors sense cartera, però al final hem fet una configuració preliminar, perquè això també s'ha d'acabar d'embastar i ho hem de parlar també amb els regidors, però jo crec que al final ens donarà peu a treballar molt bé durant aquests 4 anys. Un dels exemples que us puc dir, perquè ja l'he parlat en les dues persones responsables, és la divisió de l'àrea d'esports, no? En el que és l'esport, no? De la pràctica de l'esport, en allò que representa el Centre de Tecnificació Esportiva de les Terres de l'Ebre i les instal·lacions esportives i la tecnificació. I aquí pues, bueno, tindrem a Marc Fornós, i l'altra persona serà Iris, Iris Castell, que és la número 16, que és una persona que està fent tecnificació en REM i que jo crec que podrà aportar molt també a la gestió de tota l'àrea esportiva en lo que és el centre de tecnificació. No? I, evidentment, un altre cas que és molt similar és el tema d'Agustí Tirado, no? És a dir, hem guanyat les eleccions al Poble Nou, ha entrat Agustí Tirado, que era el número 15, i aquí pues, també segurament haurem de replantejar la fórmula del Poble Nou i potser crear una regidoria que sigui Poble Nou i nuclis aïllats, per exemple, i que aquesta persona sigui la referent. Quantes regidories noves t'he pensat crear, a part d'aquesta divisió d'esports i la de Poble Nou, que li soluciona un problema, perquè vostè havia de decidir com s'anomenava l'alcalde del Poble Nou. Sembla que la llista ja li soluciona el problema. A més, crearà alguna nova regidoria per donar cabuda a 16 carteres? No, crear noves no. El que sí que és cert és que dins de les regidories farem alguna cosa nova, com pugui ser una persona referent d'atenció al ciutadà, no? Que pugui també acollir pues, aquelles reclamacions transversals, però nova, nova no. El que farem és distribuir-les diferents. Ne partirem, per exemple, cultura i ensenyament anaven junts, ara ho portaran dos regidors separats, una serà, evidentment, Inés Martí, que és la que portarà cultura. Cultura i ensenyament, que ho portarà Núria Marco. Però ja et dic, com a nou no, com a creació d'una nova regidoria no. I les competències de l'alcalde com se redistribuiran? Bueno, jo he sigut regidor de Polítiques d'Ocupació i Empresa i en estos no volia deixar de ser-ho, perquè és una àrea que m'ha agradat molt i que hem estructurat, m'heu sentit dir-ho segurament tota la campanya, l'àrea que més ha crescut, no? De 3 persones a 15, de 180.000 euros a 1,5 milió d'euros quasi de pressupost, per tant és la nineta dels meus ulls, però també és cert que en estos moments pot volar relativament tot sola en el control d'un regidor, no? Que no vol dir que només ho pugui fer jo, ho pot fer qualsevol, però l'àrea està molt ben estructurada i crec que no passa res si la delego en una altra regidora. Pel que fa a la figura d'Adam Tomàs, perquè estem parlant d'una victòria importantíssima, com dèiem abans, històrica, i això es té en compte no solament a la ciutat, sinó al territori i també a la demarcació, fins i tot al país. Fins a quin punt creu que pot potenciar la seva figura? Fins a quin punt podria vostè, fins i tot, assumir un càrrec com presidència de la Diputació? Aquesta és la pregunta, no? Ja va passar la legislatura passada i jo sempre insisteixo en el mateix. Jo m'he presentat per ser alcalde. I la legislatura passada vaig adquirir un compromís, que era que em dedicaria només a la ciutat, i el vaig complir. Aquesta vegada no l'he adquirit, perquè crec que tenim una experiència que si hi ha alguna cosa que poguéssim valorar, la valorarem, però jo no aniré a tocar la porta de ningú. És a dir, jo crec que nosaltres no tenim la necessitat de fer valdre, no? Això de, ara, com tinc 16 regidors, me toca això, me toca això, me toca això. No és així. Sí que volem, i ho he defensat sempre, per exemple, en algun moment alguna persona d'altres partits polítics ha dit, estàs fent valdre poc els teus resultats a altres llocs, i no és cert.
si precisament alguna cosa han fet, és que sempre que hem anat a tocar a qualsevol lloc ens han fet cas, perquè la força me la dona precisament els vots que ens han donat els votants, que s'han traduït en el número de regidors. Per tant, si la legislatura passada teníem 4.400 vots i 11 regidors de força per anar a reclamar a administracions superiors, aquesta vegada tenim 6.100 vots i 16 regidors de força per anar a reclamar a administracions superiors. Me molestaria molt que per a tenir que estar ben considerat o ben tractat el meu municipi, jo he de tenir un càrrec, no? Perquè llavors què vol dir? Que si tinc jo el càrrec miraré només per Amposta, perquè jo crec que els càrrecs són territorials, no podem, no? Hem de mirar per tot el territori. Per tant, jo, bueno, estic obert a tot, però que tampoc no és una condició que jo fiqui per a res ni vaig a tocar a ningú. Això ens assentarem, com sempre, en Esquerra Republicana, i se decidiran els llocs en funció de lo que sigui millor per tot el territori. Però, senyor Tomàs, vostè n'és conscient de que la seva potencialitat ha pujat de manera important, no?, després de les eleccions. Sí, però això vol dir que jo m'he d'anar venent. No. Al final, jo crec que això... Però potser sí que no s'ha de vendre, però millor si venen a cridar-lo. Bueno, sí, bé, jo ho he dit, això sí que ho he dit. Jo, de la mateixa manera que la legislatura passada me vaig comprometre en una cosa, esta no ho he fet. Per tant, si és que hi ha alguna consideració per part d'Esquerra Republicana de que jo puc ser útil en algun lloc, ja ho direm, o ja m'ho diran, i jo ja valoraré si sí o si no, jo i l'equip, perquè, clar, un dels èxits que nosaltres hem tingut, i és indiscutible, és la presència en Amposta, i que el ciutadà ens ha sentit a prop, i que quan ha vingut al despatx de l'alcalde, pues, si l'alcalde ha estat, l'ha rebut en 10 minuts, no? O si no, com a molt, li han donat hora panxa un demà, i si resulta que jo me n'he d'anar 3 dies a Barcelona, o 4 dies a Barcelona, o no sé on, perquè... No? Perquè m'han oferit un càrrec i resulta que això ha d'anar en detriment del servei que l'alcalde ha donat a la ciutadania o el que donarà, doncs potser també estic desenganyant a tota aquella gent que m'ha votat per això. Mm-hmm. Per tant, totes aquestes coses les han de tenir en compte de per què ens han presentat a l'alcaldia d'Amposta. Precisament el seu compromís amb Amposta, amb l'alcaldia, era a 8 anys vista. Mm-hmm. S'ho replanteja? No, ara mateix no. Jo sóc una persona de compromisos i mantinc el compromís que vaig dir. També és cert que hi ha molta gent, i no ho amago, vull dir que igual que sóc transparent per un costat, ho sóc per l'altre, no m'amago de que hi ha molta gent, de que ja fa mesos que m'està dient que això m'ho he de replantejar, però no és algo que mai he de replantejar jo, sinó que, primera, que te ho diguen ara, quan falten 4 anys de govern, i que d'aquí 4 anys igual no mos pot veure ni Cristo, perquè ara la gent està satisfeta, però vés a saber el que passarà en 4 anys. Igual fem coses que a la gent no li agrada i resulta que pensen, hòstia, perdó per l'expressió, que se'n vaigui, no? I després està el tema del relleu, no? Jo tampoc no deixaré penjat el projecte d'Esquerra d'Amposta. Per tant, si s'ha de fer alguna reflexió en algun espai, ja es farà el seu moment, i jo prendré la decisió en base al moment, no? Però en principi aquell compromís que vaig adquirir continua estant damunt de la taula. Per tant, un compromís de 8 anys més, després ja veurem què és el que passa. En quant a projectes, vostè ja els ha ficat damunt la taula durant la campanya, però ara en té algun més clar, després de saber que això pot fer realitat i a més amb 16 regidors? Bueno, el principal projecte que tenim és acabar les obres que tenim engegades, que en tenim moltes. Jo crec que tenim com a mínim 1 any i mig d'infraestructura engegada per acabar. I el que sí que ens preocupa molt és el tema de les infraestructures viàries i soterrades, no? El que són clavegueres. Això avui m'he reunit en lo gerent de serveis al territori, en lo coordinador, i és una de les coses que em trasllada preocupació, no? Que tenim, ell ha estat molt obsessionat en l'eficiència en este tipus d'obres, i en estos moments pues, a ell li preocupa que hi ha moltes clavegueres que estan afonades, que hi ha molta aigua potable que s'ha de canviar, i intentarem treballar molt en això, portant en paral·lel les infraestructures que hem dit. Estem treballant projectes, tenim diferents fases, eh? Tenim projectes que s'estan executant i adjudicats, tenim projectes que estan redactats en partida pressupostària i que s'han d'adjudicar, tenim abans projectes redactats com el cementeri que hem de treballar, és a dir, jo crec que durant tota la legislatura ens donarà perquè tot allò que tenim al calaix acaba de treure-ho, i sumat a propostes que jo crec que són irrenunciables, com per exemple el pla de mobilitat, les dues rotondes, no? entre l'Avinguda Santa Bàrbara i l'Avinguda Generalitat, que s'unisquen en l'Avinguda Josep Tarradellas, aquest tipus de projectes que
que per a nosaltres són prioritaris. L'última una cosa, vostè va reconèixer la nit de les eleccions, quan ja sabia que havia aconseguit aquest resultat històric, que hi havia hagut una conjunció astral que es ve repetint, perquè vostès van passar de 6 a 11 i de 11 a 16. És a dir, fins a quan aquesta conjunció astral? Jo crec, ja ens pensàvem les anteriors, ho diem, el moment aquell en el qual vosaltres heu passat alguna vegada, que són imatges vostres, de jo sortint de la seu, de l'antiga seu cap a la nova, el 2015, nosaltres vam dir que allò no es repetiria mai més, aquella situació d'alegria i tal, i en canvi s'ha repetit, i no ens ho esperàvem. I jo veig complicat que es repetís, que és més, jo crec que tots hem d'assumir que pot ser, si l'oposició fa bé la seua faena, que també és una qüestió seua, doncs possiblement això es redistribuirà i parlo a 4 anys vista, veig complicat repetir 16 regidors d'aquí 4 anys, però pot passar. Precisament ha nombrat a l'oposició, quina ha de ser la relació amb l'oposició amb una majoria tan acaplegadora? Bueno, intentarem continuar com estàvem. També t'he dit, i això ho reconec i sóc humà, que a mi aquesta campanya i sobretot l'últim any de govern m'ha deixat algunes ferides. Jo no sóc rancorós, ni molt menys, però sí que és cert que hi ha coses que no vull que es repetisquen. Jo no vull arribar, i ho he dit moltes vegades, arribar a casa tatxant el calendari i he fet un ple més i me'n queden menys. És a dir, els plenos han sigut, per a mi, un desgast molt gran i jo no vull això. Jo vull crear espais de parlar i de diàleg i que tothom pugui dir la seua i tingui l'oportunitat de fer créixer la seva opció política. Però insults, mentires. Jo, per exemple, recordo el dels 300 euros de la multa famosa que això ha corregut, s'ha fet en vídeos i que s'ha sumat tota l'oposició a una moció presentada per l'antic regidor de Plataforma. A mi em va doldre moltíssim perquè jo els 300 euros els vaig pagar de la meva butxaca i ells ho sabien i fer córrer que jo he pagat 300 euros en diner públic, a mi em va doldre. I aquest tipus de coses, que n'hi ha hagut més, m'han dolgut i per tant intentaré posar mesures perquè això no torni a passar. O, per exemple, que jo he llevat multes a ma germana. Escolta'm una cosa, a mi, a l'Ajuntament, en un plet de descàrrec, m'han llevat una multa a mi, perquè estava mal ficada, perquè una persona va tirar, i a més vaig portar-la a judici, va agafar la meva identitat i va demanar un producte en la meva direcció i en el meu nom, i va tirar la caixa al contenedor i me van denunciar a mi. I no era meva la multa, ho vaig poder demostrar perquè venia del Senegal el paquet, i per tant, jo allò no se m'ha de poder llevar a mi si està mal ficat, i això ho saben perquè s'explica a les comissions, i dir públicament aquestes coses és voluntàriament anar a fer mal. I això nosaltres no ho hem fet mai. Per molt que algú digui que nosaltres vam fer una oposició del 2011 al 2015 molt dura, això no ho vam fer mai. I per tant, aquestes situacions, a mi he de reconèixer que m'han generat una mica de sensació que jo no vull que torni a passar. Ni a mi, ni a ningú. Jo no vull que un regidor de l'oposició a un altre regidor de l'oposició li faci aquest tipus de coses. No ho vull. Ha fet l'exercici, senyor Tomàs, d'agafar una fotografia de fa 4 anys i una d'ara, i veure com realment aquesta tasca l'ha desgastat? Sí, sí, m'ha desgastat molt. I només cal mirar les imatges que hi ha del 2015, que en aquell moment surto amb ma filla, la gran, que la menuda no havia nascut, i sí, vull dir, tens una... Desgasta molt, però no a mi, desgasta a tothom. Jo sempre fico el mateix exemple. Jo he sigut un gran seguidor d'Obama, i tu mires a Obama, la primera vegada que es va presentar, i la segona, i el desgast va ser enorme. No em vull comparar ni molt menys a la presidència dels Estats Units. Però potser els Guardioles i d'altres que se'ls agrada molt, eh? Clar, és a dir, al final, aquest tipus de càrrecs, si tu els vius realment en preocupació i en certa dignitat i en voler preservar l'honorabilitat teua i en voler escoltar la gent, jo escolto molts de problemes cada dia com a alcalde, molt. I no ho faig perquè em votin. És a dir, no ho faig en un criteri electoral. Ho faig per intentar solucionar-li. I a mi, no poder solucionar el problema d'un ciutadà que està patint, o que té fills menuts, o que... I això té desgast a vegades. I emportar-te els problemes a casa. Que això li passa segurament a tots els col·lectius, als metges i aquells que s'impliquen i que és vocacional. Per tant, i això acompanyat del que et deia, dels plenos, jo és que sempre dic el mateix, però és que vosaltres ho heu viscut. El fet de posar càmeres al pleno
allò va ser un abans i un després, no? Pues això ho hem de canviar, no pot ser així. No pot ser. Però vista la política també de Germán Siscari, que també ha tingut el seu reconeixement amb un regidor més, tem que es pugui endurir encara més el to dels 5 regidors restants? Jo crec que també hem de valorar el fet d'haver fet aquesta campanya. Vosaltres mireu que Germán Siscari ha crescut un regidor, però Adam Tomàs n'ha crescut 5. Per tant, això és una mica el que li va passar a Joan Roig quan els socialistes van accentuar molt la seva càrrega contra ell, i és que els socialistes en aquell moment van començar a perdre vots i esquelles, i Joan Roig s'hi va reforçar. La gent no és tonta, és a dir, bueno, la prova la tenim que hi ha hagut eleccions europees i municipals, i ha fet una dualitat de vot claríssima. Per tant, la gent al final ho mira i analitza. Perquè ha crescut 500 vots, no crec que hagués sigut perquè hagués endurit la seva política, perquè jo crec que ha sigut més perquè hi ha hagut una part de la gent que votava altres formacions polítiques de l'oposició que no s'ha sentit representada, per exemple, 300 vots del PP, però el PP no es va presentar. A qui han votat aquests 300 vots del PP? No? Jo crec que ha sigut més això. No crec que tingui més recorregut. La gent no ho vol, això, almenys el que a mi m'he traslladat és que no ho volen. Hi ha un sector de gent que sí, eh? Segurament hi ha gent que li genera morbo aquest tipus de política i que li agrada i que canya amb l'alcalde, sigui qui sigui, i això li agrada. Però jo dubto molt que n'hi haguen més de 1.000, perquè era l'oportunitat ara. Per què no ha votat més gent? En concret, 1.077. No, no, però per què no ha votat més gent aquesta opció política? Perquè els altres s'han quedat sota mínims, 700, 800, sota mínims. Per tant, al final no són tants. I és normal que en una ciutat de 22.000 habitants hi haguen 1.100 persones que el que vulguen és aquest tipus de política. És normal? Vull dir... Ja que parla d'aquest anàlisi que fa d'una de les forces polítiques, faig un anàlisi també de les altres dues forces polítiques. Aquesta de Batllada de Junts per Amposta, i en canvi els socialistes poden dir que han perdut uns vots, però s'han quedat amb dos regidors. Quin anàlisi ne fa, eh? Perquè igual que la seva pujada és espectacular, no sé si la paraula seria espectacular, però és molt notable, la baixada de Junts per Amposta. Jo tampoc no vull ofendre a ningú fent anàlisis que no em pertoquen. No, evidentment però, que no li pertoquen, però vull dir, clar, fa una lectura. No, el puc fer, no passa res. Vull dir, jo ja ho vaig, dir, li vaig dir fa temps al candidat de Junts per Amposta, li vaig dir, i no recordo si el del PSC, però sí que segurament a la regidora del PSC sí que li he dit. Jo els diria, esteu deixant tot l'espai de l'oposició a Germán Siscari, i està bé, perquè ells diuen, tu també ho fes. Sí, però nosaltres vam muntar un model paral·lel, és a dir, nosaltres aprofitàvem la crítica, que és, i mos sumàvem, perquè vam fer coses conjunts, les que podíem fer, algunes no, i s'enfadava. Però esta legislatura no li han votat res en contra a Germán Siscari, ni les barbaritats més grans. Llavors, si tu no marques un perfil propi, què li estàs oferint a la ciutadania? Per tant, al final, el que s'ha fet ha sigut, s'ha delegat tota l'oposició en un regidor que feia molta oposició, i que, o sigui, Germán Siscari no és que ara serà el cap de l'oposició, és que ja ho era, porta tota l'oposició, o sigui, tota la legislatura sent-ho. Per tant, jo crec que no han sigut capaços de crear un model propi de ciutat, han anat a remolc tota la legislatura, i jo crec que això no pot ser. Després has de fer acte, has de fer presència a actes, hi havia actes en els quals no es veia la gent de l'oposició. Quan vaig estar els 4 anys a l'oposició, jo anava a tot arreu que podia, a tot m'invitaven, a tot arreu. Per què? Perquè tens que anar, és a dir, formes part de la ciutat i vols ser alcalde, t'has d'assemblar el més possible a l'alcalde, i per tant has d'anar a tot arreu. I bueno, jo principalment ho veig aquí, no haver construït un model. Per exemple, si tu ets, en el cas de, ara parlo en el cas de Junts per Amposta, ell, el candidat va repetir moltes vegades que volia generar il·lusió. Si tu no pares de dir que Amposta està gelada, que Amposta està aturada, que Amposta està a la cua de les capitals de comarca, que és mentira també, que és la més pobra de les capitals de comarca de Catalunya. Si tu dius que l'hospital és un desastre i que els se deixen de donar serveis, si tu dius que la residència... Si tu dius tot això, però no ho acompanyes de, per exemple, a l'hospital, en lloc de dir l'hospital és un desastre, dius, a l'hospital se podria aprofitar molt més, a l'hospital podríem muntar no sé què, i nosaltres si governem ho farem. És això. Perquè al final, quina il·lusió generes si només fas que carregar contra la teua ciutat, i no, perquè jo ho dia, no m'estan fent mal a mi. I jo crec que al final això la gent ho ha vist i no ha generat il·lusió. Jo crec que el cas del PSC és diferent, perquè el cas del PSC segurament té una marca tocada, no ha sigut capaç tampoc de regenerar la secció local i d'agafar...
no sé. Jo, esta és una valoració que és meua, eh? No, sí, sí, no dic sí, que sigui sí, la real. No... una valoració, un anàlisi polític que crec que té la seva autoritat, evidentment. Sí, sí. Susana. També, tornant una mica a la nit electoral, com la va viure en comparació de fa 4 anys, amb quines imatges es queda de la de fa 4 anys i a la del diumenge? Bueno, imatges me quedo principalment quan canvia el programa que anàvem ficant les dades del 15 al 16, me va sobtar la meva reacció. Me vaig, no sé si em vaig, no dic que em vaig ensorrar, no és això, però sí que, i crec que hi ha alguna tele que ho va gravar, me vaig assentar i vaig ficar-me les mans al cap i vaig pensar, hòstia, això és una locura, no? I després al sortir més o menys igual, és a dir, la gent molt satisfeta i molta gent i molt bé, amb la família i satisfet, però sí que és cert que hi ha més preocupació que fa 4 anys, eh? També ho dic, però sobretot això, jo crec que va haver un moment que vaig dir, això, què farem amb tot això? Mm-hmm. Parlava de satisfacció de tots els que allà l'acompanyaven. I la seva família com ha reaccionat? Quin ha sigut el paper que ha jugat la seva família en el moment de dir, caram, el meu pare o el meu marit, quina n'ha fet? L'ha fet grossa? Ma filla estava molt contenta, la gran, perquè bueno, també ho viu d'una manera una mica, no?, com ho viuen els crios. I el dia abans, precisament, estava preocupada perquè ella dia, i si no guanyes, que jo li dia, carinyo, no passa res, el papa és professor, i ella em dia, però vindràs al meu col·le a fer de professor? I no, jo vaig a un altre. I estava preocupada, però bueno, la vaig veure molt contenta. I la meva dona, bueno, la meva dona és una persona que és molt discreta i que sempre hem tingut molt clar que l'alcalde sóc jo i que ella m'acompanya als llocs protocolaris, però que no és necessari que faci acte de presència a tot arreu, i viu la política des d'una, bueno, des d'una distància propera. Però en el moment electoral sí que el viu, la campanya, per exemple, no? Lo viu més, sap que estic més preocupat i tal. I el fet d'haver obtingut un resultat, pues, evidentment, també en ella l'ha calmat. Ho va viure diferent que fa 4 anys, perquè fa 4 anys, jo recordo, si recordaré sempre la imatge del 2011, nosaltres estàvem convençuts que trencàvem la majoria absoluta. I vam fer una paramenta a l'hotel, i jo recordo el meu discurs davant de tota una gent que no havíem guanyat, no havíem aconseguit l'objectiu, que era trencar la majoria de Convergència el 2011, i la recordaré sempre assentada a un racó, molt decepcionada, perquè ella estava convençuda que jo li havia venut i estava allà un racó, no? La següent, clar, va viure la campanya com que ella deia, no guanyareu, ja va passar fa 4 anys i pots passar el mateix. Clar, llavors, la campanya anterior ella ho va viure en molta més il·lusió, per què? Perquè no se l'esperava. Esta, més o menys, tenia clar que majoria absoluta la tindríem, per tant, també l'ha viscut diferent. Alguna pregunta més, Susana? Un missatge, no?, també, de que ens han, bueno, els ampostins que han d'esperar aquests 4 anys, quin missatge donaria? Ja va fer un agraïment, no?, ja, però quin missatge traslladar a la ciutadania? Bueno, jo li trasllado el missatge de que nosaltres continuarem fent el que hem fet. I jo, és cert que 16 regidors són 16 voluntats, són 16 caràcters, i jo, hi ha una premissa que els hi traslladaré a tots, i és que això és una vocació de servei i que, per tant, el ciutadà se l'escolta i se'l tracta bé i hem de ser humils, que és el que hem sigut ara. I si hi ha algú que s'ha escapat en algun moment d'aquest criteri, jo l'he intentat redreçar. Ara, en 16 regidors, la responsabilitat encara és més gran de traslladar això, aquest missatge, no?, d'humilitat envers al ciutadà. Però també li traslladaria el missatge de que no tingui cap dubte de traslladar-nos les queixes. Jo hi he estat 4 anys, en el qual, si algú a les xarxes socials, o bé via WhatsApp, o bé via reunió, no tenim cap problema que la gent ens digui que està malament. Ens va bé saber-ho. També li dic que no s'esperi que ho resolguéssim tot, perquè tot no ho resoldrem, però que escoltarem a tothom i continuarem escoltant a tothom com han fet aquests 4 anys. Adam Tomàs, alcalde d'Amposta, en funcions fins al proper mes, d'aquí 2 setmanes, en què prendrà possessió de l'alcaldia. No sé quin efecte li farà presidir el ple
rodejat de 15 regidors del seu partit. Aquí el tema és que la mesa d'edat esta vegada està configurada. Sí, sí, per dos membres de la seva candidatura. Però a més, jo crec que això també s'ha de mirar, i és que em sembla que igual la regidora número 16, Iris Castell, igual és la regidora més jove. Sí, crec que és la més jove, i la més gran és la Núria Pla, que també és de la seva candidatura. Per tant, se veurà rodejat d'aquests 15 regidors que ha aconseguit més l'alcaldia, Esquerra d'Amposta, Esquerra Republicana. Una vegada més, enhorabona, i esperem que sàpiga gestionar per a bé dels ampostins i ampostines aquesta ampla victòria que li han donat, oferint-li la confiança dels ciutadans per fer una Amposta millor i millorar la qualitat de vida dels ciutadans i ciutadanes. Moltes gràcies. Gràcies, Susana, també per haver-nos acompanyat en aquesta entrevista. Un plaer, Manel. I a tots vostès també gràcies per seguir aquest temps d'actualitat que avui hem tingut aquest polític que ha marcat història a les Terres de l'Ebre, Adam Tomàs, nou alcalde d'Amposta. Feliç jornada.